És un dia molt trist. Tots hem assistit amb desolació al tancament i al pas a negre de Radio Televisió Valenciana. No són els partits polítics els que pateixen la pèrdua. Són els valencians i les valencianes en el seu conjunt qui avui han vist minvat el seu dret a la informació. Vostè té que dir avui si l'Ajuntament de Torrent, en la seva majoria, diu el mateix que digué Fabra i els dos diputats autonòmics de Torrent i la resta de diputats autonòmics del Partit Popular a soles, o diu una cosa diferent, que és situar-se al costat dels treballadors. No sóc jo, senyor Planells, el que ha ficat en una situació tan lamentable a 1.700 famílies. Per tant, aquesta decisió sèria i de responsabilitat se la demana a vostè, al senyor Fabra, al seu partit, i el fa mitjançant les eines que té avui una declaració institucional i en el seu partit ficant-se al costat dels treballadors. Jo no tinc cap inconvenient de votar a favor la declaració institucional que diu: el ple de l'Ajuntament de Torrent manifesta el seu rebuig més ferm a la decisió del govern valencià de tancar la radiotelevisió valenciana per l'afecció que suposa per al manteniment d'un element bàsic i fonamental en la cultura valenciana, com és el valencià, i per la pèrdua d'un mitjà al servei d'interessos de valencians al marge d'altres tipus d'interessos. Si el que va amb aquest és això, jo li voto a favor. Moltes gràcies. Jo volia només fer tres referències. Mire, esta proposta de resolució que presenten la fan baix vostès han triat el camí fàcil en lloc del camí responsable. En esta proposta vostès fan referència a algo que, tot i que ha reconegut abans de llegir la proposta, que aquest Ajuntament de Torrent no té cap competència respecte del tema que estem tractant. En segon lloc, li tinc que dir que vostès no tenen la patente de corso dels valencians. Vostès no són els valencians, són una part dels valencians. Quan parlen dels valencians, parlen d'una part dels valencians. I finalment, li agraeix que per primera vegada en aquesta moció reconega que la decisió l'ha pres el govern valencià i ningú vingut de fora. Moltes gràcies. Se queda només la part de la corte. A favor. Senyor Campos? A favor.